encontrarà que no hi ha hagut mai cap necessitat. Real, però sí que és més física tal vegada que real. Escolteu, quants altres menorquins hi ha hagut? Menorquins o cap? Bueno, jo no feia perquè jo actuar a través dels guanyadors de Premi Bo. Començar des de l'equip de govern de l'Ajuntament de Ciutadella, que des del moment que este any... Hi ha alguna novetat en guany? No, em fa no. Però que estàs bona, que estàs... Bueno, no és que sigui un dato, diguem, no tens... Això que l'autor guanyador de l'any anterior ve a part amb un Jordi Boixaderes i després aquest any també hem incorporat